Bon dia a totes i a tots. El caos comença a la ment. Us ho havíeu plantejat, això? Avui observarem la llei de polaritat, perquè totes les monedes tenen dos cares. El coneixement en forma de dualitat és la base de quasi tot el caos que existeix a les nostres vides, però fins al punt que moltes vegades considerar una cosa un caos no és més que observar un dels dos extrems d'esta polaritat, una de les dos cares de la moneda, la que m'agrada, la que no, la bona, la dolenta. Una mateixa situació pot ser beneficiosa o bona per a algú i pot ser dolenta o perjudicial per a un altre. Per exemple, imagineu que anem a una entrevista de treball que necessitem una plaça, però n'anem dos. Doncs per a un serà favorable, per a l'altre no ho serà, però estem dins de la mateixa situació. O anem a comprar alguna cosa i només queda una, doncs si un ho compra, l'altre es queda sense. O en un judici, quan tenim una sentència judicial, per a un serà favorable i sin embargo, per a l'altra part no ho serà. Però podem observar una mica més i filar una miqueta més prim i anem a buscar aquesta polaritat i aquestes dues cares de la moneda dins de nosaltres mateixos. Agafem una situació de la nostra vida que en el seu moment la vam viure malament, la vam considerar negativa o un caos, el que diríem en curs de milagres, passar una noche oscura de l'alma, no? I una vegada ha passat prou temps, m'on hem donat compte que allò era necessari per arribar fins al puesto que estem ara, no? I que allò que en un moment vam viure com a negatiu o com a dolent, en el temps hem acabat valorant-ho com a positiu o bo. Segurament que en trobarem més d'una de situació d'estes, no? I si mos fixem bé en cada situació difícil, de caos, trobarem segurament, en quasi totes, què hem après gràcies a aquesta situació. Al final, si m'en donem compte que d'aquella situació hem après alguna cosa, ja hem evolucionat. Per tant, en aquella foscor li hem posat llum. I això és creixement, no? Llavors, què diem? Que la llum és bona i la foscor és dolenta? Doncs no, són les dues cares, les dues polaritats d'una mateixa moneda. Esta reflexió me la fèiem en un curs de càbala que vaig fer, no? I mos feien anar una miqueta més allà, mos dient, per què no apliques això ara que ja has pogut observar mirant cap atràs, al present i de cara al futur? Cada vegada que percebes algo com a negatiu, com a dolent, com a caòtic, en lloc de juzgar-ho o de preocupar-te, ho vius. Simplement perquè està passant. I per molt que ho rebutge, està allí i seguirà passant, no? I me permet observar a on me porta aquesta situació. Segurament que al mateix moment que ho estem vivint no veurem que aquesta experiència ens porta a un creixement. Però confiem que, igual com les altres vegades, en el temps ho descobrirem. I llavors, què faig jo en un moment així? Mira, de moment respiro. Respiro. Llavors me dic, accepto que està passant això. Accepto que aquesta situació no m'agrada. Accepto que desitjaria estar vivint una altra cosa, que desitjaria estar en un altre lloc, però ho dono per bo i torno a respirar. En aquests moments estic triant la pau en lloc del patiment, l'amor en lloc del dolor. Començo a eliminar l'origen del caos. Si podem mirar sense juzgar, no només avui, ni només els fets, ni els demés, ni a nosaltres mateixos, sinó tot. Observo si el que penso, quan ho penso, sento pau o me la trau. Si en el moment difícil ens permetem observar que som nosaltres qui tria com pensem en relació a aquella situació, observarem que a partir d'aquí sentim d'una manera en concret o diferent, reaccionem d'una manera o actuem d'una manera. La diferència entre este pas que el prenem al moment difícil i el que vindrà condicionarà tot l'amor i totes les emocions que aniran venint després i que ens portaran a la manifestació o bé d'allò que volem o bé d'allò que no volem.